Entre aquesta imatge i aquesta han passat més de 5 dècades. Aquest és el bar Baena, el bar més antic de Canovelles. Ella és la Dolors Guillén i acaba d'agafar les regnes del negoci familiar. És la tercera generació d'una família que va emigrar del poble de Baena a Còrdoba a la dècada dels 50. Van venir els meus sogres del poble de Baena, això se'n diu així, i bueno, van treballar a la construcció, però van veure que hi havia la possibilitat doncs, de tenir un negoci propi i tirar endavant doncs, els 8 fills que tenien. Van fer el bar i del bar va sortir els 8 pisos, un per cada fill. Des dels anys 80, entre els 8 fills s'han alternat la regència del bar durant períodes de 2 anys. Finalment, però, ha passat a mans d'una de les netes. La Dolors era gent de viatges i es va quedar sense feina. Ara ha decidit reinventar-se i fer-ho reformant i reobrint el bar dels seus avis. Un sentiment molt especial, molt emotiu, perquè realment, a part de molta responsabilitat i doncs, un repte per mi personalment, molt emotiu per, bueno, perquè em ve el record dels meus avis i bueno, els dos, bueno, la meva àvia a la cuina i el meu avi doncs, darrere la barra posant el cafè. I la veritat és que vull continuar i seguir doncs, el projecte, no?, que ells van començar. La Dolors compta amb el suport de tota la família que ha lluitat per tirar endavant el negoci i és que aquesta és una nova etapa d'una història d'esforç i sacrifici d'una família andalusa que va arribar a Canovelles en busca d'un futur millor.